Us presentem la història d'una vila que batega plena, un poble viu, noble, un poble que sent a la flor de pell, que sospira, que canta i balla, que viu el seu dia a dia entre els seus carrers estrets amb cridòria, rialles, baralles i música, un poble que vol i dol, un poble a la fi que pren el camí del propi honor i l'amor a la terra. Avui aquest poble us ofereix el rescat de les 100 donzelles. Volem dedicar aquesta representació a totes les persones que des dels seus inicis, des de l'any 1990 fins avui, han participat voluntàriament per fer possible aquesta posada en escena i que malauradament ja no estan entre nosaltres. Gaudiu de l'espectacle. El noble Galceran de Pinós, quan va venir fa tot just 4 dies per prendre l'hàbit de monjo, no podíem imaginar-nos que fos tan curta la seva estada entre nosaltres. Ell sempre va viure a prop del Senyor i va conèixer la seva gràcia quan fou alliberat de la presó de Granada. Ell ho pressentia, veia que se li acostava la seva fi. Per això va ordenar que el portessin aquí, al monestir de Santes Creus. Ara, reposeu, doncs, per sempre i a la fi, amb la pau del Senyor. Va ser un gran vassall, un bon almirall i un amic fidel. Sense tu, no hauria estat possible la victòria en el setge d'Almeria. Perquè el nostre llinatge tingués successió, vaig oferir la meva virginitat i fins estava disposada a donar la vida per tu, estimat germà. Llavors esdevingué el miracle. Miracle! Si ho sabéssiu, si jo us pogués explicar, la seva fe el va deslliurar. És cert, però no com vosaltres heu fet coses. Sense la nostra ajuda, no hauríeu aconseguit mai el vostre propòsit. Per conquerir Almeria, us calia una marina de guerra. Però Castella no n'ha tingut mai. Per això vareu haver de recórrer als genovesos i a nosaltres, els catalans. Al Galceran de Pinós li va tocar la tasca més important i més difícil. Cobrir el setge per mar. Us anuncio una bona nova. He decidit nomenar el mirall de la flota catalana el nostre vassall Galceran de Pinós. Senyor, Vos, Galceran, que sou guerrer de mena i coneixeu el mar de cap a cap, us lliuro la flota amb confiança plena i en quedeu nomenat gran almirall. molt gran honor em feu. Com podrem lluitar enfront dels seus vaixells pirates i una flota tan insuficient? Ens caldrà prendre mesures molt ingrates per treure'ls de llevant i de ponent. Senyor, i no us fa por que aquesta aventura li ha de costar al poble molta sang? Us seré franc, sé que és dura la lluita que ens espera, però la pau sempre té un preu. Però tenim les de perdre, senyor. El nostre exèrcit té massa gent novella i l'enemic és poderós i astut. No us faci por. Els genovesos han promès ajut al Alfons VII de Castella i entre tots farem una milícia que enfonsarà el valor dels sarraïns i posarem a ratlla la cobdícia insaciable dels seus cors mesquins. Tan valent i tant. Quan el teníem cerclat i gairebé les nostres mans, aquest ximple s'ha llançat amb tant de coratge en ajut del seu senyor que en un obrir i tancar d'ulls s'han trobat envoltats per les nostres cimitarres. Ximple! Llançar-se en ajut del seu senyor i del teu company no és una ximpleria, però què seria traïció? Ningú t'ha donat permís per parlar. Ets un presoner. Deixa! Ja saps que admiro el valor i la noblesa. I aquest ha demostrat en gran mesura que em posseeix de les dues qualitats. Heu oblidat que tan sols sou uns presoners. Des d'ara ja no sereu tractats com homes, sinó pitjor, com a bèsties.
suplici que us espera no té límit. Els anys, el sofriment, us destruiran. Perquè vens a aconsellar-nos. És amb els teus. Ningú no ho sap, però potser que no m'ho vols dir. Sembla talment una boira espessa com una nuvolada de tempesta ens hagués entelat els ulls. On és el meu fill? Què va passar? Tu. Parla. Mi senyora, us ho he repetit un cop i cent. No hi fa res. Torna-m'ho a explicar. El teu relat em fa morir de la memòria del meu fill. Torna-m'ho a dir i no et deixes ni una paraula. En la sala de la ciutat d'Almeria, el meu senyor Galzeran avançava davant nostre. Prop d'ell, el noble Sant Cerní d'Ossull. Quan vàrem arribar amb penes i treballs al lloc on els havíem vist, ja no vàrem trobar les seves restes. Havien desaparegut com per art. I més, sí com heu dit, era un gran amic. Com ho voleu comprendre si encara sou un nena? En tots els fets d'armes succeeixen fets semblants. No és possible esbrinar-ho tot. Només Déu pot saber quin ha estat el destí d'en Galzeran i el seu company Sant Cerní. I que només Déu sàpiga el destí d'un gran almirall de la flota catalana. Complau el senescal de Barcelona? Com us deia, jove princesa, en un primer moment ho vaig provar tot, però res, se'm va perdre tot el rastre. Senyor, la misèria de Tortosa acaba d'arribar. Porta'm fins a ell, cal reure'l amb els honors de victòria que es mereix. Perdoneu-me, però crec que és just que la meva condició de pare sigui més forta que la de vassall vostre. La Casa dels Pinós sempre ha ofert la seva ajuda a les empreses dels sobirans de Catalunya. Vos us emportàreu el meu fill Galzeran a la conquesta d'Almeria i Déu és per testimoni de la meva gran alegria. Han passat molts dies des d'aquella gran victòria i els catalans l'hem celebrat amb tota la joia. Però la nostra alegria es veia trencada pel dolor, perquè l'hereu de la Casa dels Pinós no ha tornat encara de la guerra. Les notícies del vostre fill. Està pres a la presó de Granada i el seu rei vol per rescat 100.000 dobles d'or de llei, 100 peces de fi brocat, 100 vaques de bon breguer, 100 cavalls d'estar perdida i 100 donzelles la flor de la nostra baronia. Miserable, lladre vil, maleït per sempre sia. Això no es podrà pagar. És demanar un impossible. Si el senyor baró no signa cap missiva i és servit, el vell tenia ferit abans del primer dia. Galzeran, fill del meu cor, no podrem pagar el rescat. Demanarem ajut al cel, que Sant Esteve, patró de Bagà i la baronia, ens inspiri què hem de fer per poder trobar la solució del rescat del nostre fill. Sigui el que sigui.